El cicle cel·lular consta de dues fases molt diferenciades, la interfasi cel·lular i la divisió cel·lular, que és la fase en què la cèl·lula es divideix i en la que ens centrarem, concretament en la reproducció per mitosi. La membrana del nucli s'està desintegrant. Els centríols es van desplaçant cap als extrems i comença a formar-se el fus mitòtic, que són filaments. Els cromosomes ja són visibles i cadascú té una cromàtida germana. És l'apartat més llarg de la mitosi. La membrana del nucli ha desaparegut del tot i els cromosomes s'han alineat al centre de la cèl·lula, l'equador. Els centríols es situen als extrems oposats a l'equador i s'ha format completament el fus mitòtic. Els cromosomes germans s'han separat. El fus mitòtic es va escurçant de tal manera que els cromosomes es desplacen cap als extrems de la cèl·lula. És la fase més ràpida de la mitosi. Els cromosomes s'han acabat de desplaçar als pols de la cèl·lula, s'han desempaquetat formant la cromatina i s'ha reconstruït la membrana nuclear. Reparteix equitativament tot el material cel·lular i es produeix un estrenyiment de la membrana cel·lular. Això en el cas de la cèl·lula animal.